El primer que vaig pensar quan vaig veure el mercat que presentava l'equip de govern, en un clar exemple de campanya electoral, de precampanya, el primer que vaig pensar és que maco que és, però qui ho mantindrà i quan trigaran a estar brut. Des de Junts per Catalunya ho van plantejar en el seu moment. Aquí el que convé en aquest municipi és fer una neteja a fons, una neteja que deixi tots els carrers impecables i que arribats al punt que hi hagi algun panot que s'ha de substituir, es substitueixi. El que no pot ser és que veiem com les voreres estan en mal estat i no hi ha cap planejar, és a dir, el que dèiem sempre, no? que Palamós funciona a salto de mata, permetim-me el castellanisme, i al final te'n dones compte de que no hi ha un pla, una previsió, i això és el que nosaltres reclamem, una previsió de dir, aquest any actuem aquí, aquest aquí, i no només seria bo pels propis negocis, sinó també pels veïns, i aquí és on nosaltres creiem que el tema del manteniment s'ha abandonat i que l'única cosa que es té en compte és que està pressupostat. Un pressupostat és això, un però falta que acabi sent realitat. I Palamós té moltes mancances, sovint es plantegen coses noves infraestructures, noves instal·lacions, però a l'hora de la veritat no tenen aquella remodelació, aquella inversió darrere que nosaltres tant trobem a faltar i per altra banda tant reivindiquem.